Moltes gràcies en defensa d'aquesta proposta que hem fet avui com a conseqüència de la inacció del govern municipal. Els grups municipals de l'oposició ens hem vist obligats a convocar aquestes comissions extraordinàries per exigir explicacions sobre la presa de decisions de mesures del govern que afecten de manera important i determinant a la vida quotidiana i a l'activitat econòmica de la ciutat de Barcelona. Aquesta decisió és la de decretar una moratòria de llicències hoteleres, una decisió que des del grup municipal de Ciutadans considerem arbitrària i indiscriminada, una decisió que a més a més ha estat dictada en contra de les disposicions legislatives de la llei d'arrendaments eh, urbans, concretament de la llei eh, de l'article 105, una llei d'urbanisme i per tant aquesta decisió és una, és una decisió injusta. És una mesura que, a més a més, des del grup municipal de Ciutadans considerem que és greument lesiva pels interessos de la ciutat de Barcelona perquè, com els deia, genera inseguretat jurídica. S'estima que pot produir una pèrdua d'inversions considerable. Alguns, el gremi d'hotelers, considera que més de 1.400 milions d'euros d'inversions doncs, no es podran executar en la ciutat de Barcelona i es poden perdre. La Cambra de Comerç xifra aquesta quantitat en una quantitat encara més alta, 3.000 milions d'euros segons un informe elaborat per la Cambra de Comerç de Barcelona. Però és que, a més a més, no és només la pèrdua d'inversions, sinó també la pèrdua de llocs de treball, que alguns xifren en més de 6.000 llocs de treball que es refereixen a diferents sectors d'activitat, com és, per exemple, la construcció, l'hoteleria o també després d'empreses auxiliars. Són molts els projectes afectats, molts d'ells, 41 projectes, amb, també amb certificat urbanístic, igual que el que tenia el projecte de la Torre Agbar que va ser objecte de contradiccions entre els membres de l'equip de govern. Vuit, vuit d'aquests projectes estan situats en el terreny del 22 Arroba, en el districte de Sant Martí que a més a més està eh, en, té, o té un règim especial i que a més a més és un barri que no eh, pateix la pressió turística que pateix altres barris i per tant hi ha, hi ha pràcticament 18 projectes que han interposat demandes de les que segurament correspondrà a l'Ajuntament de Barcelona el pagament d'indemnitzacions de la que haurem de fer-nos responsables al conjunt dels barcelonins i al pressupost municipal. Algunes d'aquestes indemnitzacions poden inclús ser milionàries. És per això que avui hem presentat aquesta proposta amb l'objectiu que l'equip de govern doncs, ens, en digui, ens digui, ens expliqui i ens aporti els informes tècnics i jurídics en els que ha basat aquesta presa de decisió, però sobretot el que li demanem que aixequi parcialment aquesta moratòria hotelera, per tant, de llicències hoteleres, per tal d'evitar els perjudicis que s'estan produint a la ciutat de Barcelona, sobretot en aquells barris en els que no estan afectats per aquesta pressió turística. Eh... És aquesta la proposta que fem i que sometem a consideració de la resta de grups municipals. Moltes gràcies. Miri, senyor Gargant, això de que els que estem avui reunits aquí, que a més serem una gran majoria, estem defensant els interessos dels grans lobbies empresarials i les grans multinacionals, i explica vostè a totes les persones que hi ha al darrere d'aquesta sala que són petits inversors que han vingut avui aquí a defensar les seves inversions personals. Prendre mesures de govern sense saber quines són les conseqüències, eh uh, diu és que cada vegada que s'ha fet un, un pla d'ordenació, uh, els estudis s'han fet després. Escolti, jo crec que quan es pren una mesura, s'han de fer els estudis d'impacte tècnic i jurídic per tal de saber quines són les conseqüències.